Bon dia, Catalunya. Avui, als informatius de Psiconotícies, abordarem un tema que està a l'ordre del dia des de la publicació del llibre Aprender en tiempos revueltos, de Juan Ignacio Pozo. S'ha posat en entredit el plantejament de l'educació actual. Però què n'opina la gent del carrer? Connectem amb les nostres corresponsals a Barcelona. Bon dia, Mireia, ens trobem aquí a Plaça Catalunya on buscarem persones que vulguin comentar amb nosaltres aquesta nova manera de veure l'educació. Avui en dia hi ha un concepte que s'utilitza bastant, que és el de la paradoxa de l'aprenentatge. T'ho explico? Sí. És que cada vegada sembla que es dedica més temps a aprendre, però s'aprèn menys. I que alhora hi ha més frustració en el fet d'haver d'aprendre i de tot el que això explica. Vale. Què n'opines? I a l'educació actual, hi ha una educació que és molt de a ver quién puede más, no? I aleshores això fa que en comptes de centrar-se en aprendre i jo què sé, o sigui, en aprendre com a tal, es va a aconseguir resultats, saps? L'educació i l'aprenentatge com a tal queda en un segon pla. Molt bé, i l'últim punt és el tema de l'error. Quan tu t'equivocaves, quan estaves a classe, com et senties? Com et feien sentir Clar. Els companys, el professor? Com... Sí, jo crec que això amb els anys, si passes per una època que potser és dels 12 als 16 anys, que, o als 18, 19, que ja has d'entrar a la universitat i has d'aconseguir resultats, que cada error és una frustració. També depèn de tu mateix com et prens aquestes coses. I el que veig a l'educació actual és que tu has de fer tot en plan que aquesta mentalitat de voler aprendre els errors te l'has de buscar tu mateix. Perquè a l'educació el que t'implementen realment és que si tens aquest error no aconseguiràs aquests resultats. La idea és que s'hauria de donar un valor positiu a l'error, però no només des de que nosaltres pensem que l'error és una cosa positiva, sinó que des de la mateixa educació no reformés perquè a tot arreu l'error es considerés com una manera més d'aprendre. Sí. Doncs ja estaria. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, Maria. I ara connectem amb l'Helena a veure quines novetats ens porta. Bon dia, Mireia. Estem aquí a Passeig de Gràcia amb plenes compres de Nadal. I ara buscarem algú que vulgui comentar el llibre de Juan Ignacio Pozo, Aprender en tiempos revueltos. És veritat que avui dia existeix l'aprenentatge memorístic i l'aprenentatge significatiu. Un aprenentatge significatiu significa que tu aprens relacionant tot allò que saps amb el que estàs començant a aprendre, amb el context i les noves situacions. I l'aprenentatge memorístic és aprendre-ho tot i deixar-ho anar tot a l'examen. Quin creus que seria el millor aprenentatge? El significatiu. Sí, jo crec que sí, perquè al final aprendre no és només retenir, pensar i repetir. El que no aprendre el contingut, informar-te com a persona a través d'activitats o d'altres tipus d'aprenentatge que no sigui d'agir i de qual. I el tema dels projectes, tu creus que està bé que els projectes que es fan al dia a dia siguin més cooperatius o creus més en un treball individual en què l'alumne tot sol busca la informació? Cooperatiu. Més cooperatiu. Bueno, també s'ha d'alternar i algú que el propi alumne és sol i els afets i per poder trobar les coses per ell mateix, però és molt important que sigui cooperatiu. Mal. I per últim ja, què milloraries de l'aprenentatge i de l'educació d'avui dia? Alguna cosa que faries? Crec que potser grups de classes més reduïts, i anar aplicant aquesta dinàmica de personalitzar segons a l'alumne, però no tothom es pot educar per igual. Sí. Vale, pues ja estaria. Moltes gràcies. Ara connectem amb la nostra enviada especial a Gens, França. D'aquesta manera podem contrastar l'opinió dels dos països. Margot, què n'opinen allà? Bon dia, Mireia. Doncs aquí, a la capital bretona, veiem com la gent té una visió molt semblant sobre el sistema educatiu actual. Tot seguit veurem el que ens han dit. Parce que, par exemple, les apprentissages avec des projets, par exemple, en groupe et tout ça, est-ce que tu penses que ça est vrai? Je pense que ça peut vachement aider. On en fait déjà
au cours de notre, à l'école, à la fac et tout, on le fait déjà pas mal, mais après on le fait moins parce que tu perds vachement de temps et tout. Mais je pense que c'est les moments où je pense que c'est le premier en groupe. Parce que après tout le monde a des façons d'apprendre différentes. Et je pense que ça peut aider un peu de voir les façons. Enfin, je sais pas, et d'expliquer à des gens et que les gens t'expliquent en fait. Comment est-ce que tu crois qu'il faudrait au contraire valorer l'erreur et lui faire qu'elle puisse faire partie, on va dire, de l'apprentissage et le renforcer et justement apprendre de nos erreurs. Ça serait mieux, mais après je pense que c'est compliqué aussi parce que faudrait changer la mentalité de tout le monde. Mais je pense que ça serait mieux pour apprendre. On t'explique pourquoi tu t'es trompé et plutôt que de dire que tu t'es trompé quoi. Donc en résumant, qu'est-ce que tu crois qu'il faudrait changer de l'apprentissage actuel en général, par exemple? En général, je pense que la manière d'apprendre à l'école, surtout quand t'es petit, si depuis petit t'expliques aux enfants que c'est pas grave de faire des erreurs, que c'est comme ça que t'apprends et que tu fais un apprentissage plus en groupe et avec des différentes manières d'apprendre et tout ça, je pense qu'après plus tard, ce serait plus simple. Moltes gràcies, Margot. Fins aquí la notícia. Queda clar, doncs, que l'àmbit de l'educació ha millorat molt en les últimes dècades, però tot i així encara queda molta feina per fer, i que el llibre del Pozo és un bon exemple d'una crítica que porta els lectors a pensar i a qüestionar-se el model educatiu actual i com volem que aquest evolucioni. Hem pogut contrastar com hi ha persones que creuen més en una concepció tradicional de l'educació, amb un treball individual i un aprenentatge memorístic, mentre que, per altra banda, altres persones defensen la idea d'un canvi en l'educació que porti els estudiants a realitzar projectes de manera cooperativa i aprendre de manera significativa, integrant els aprenentatges en els seus mapes ja construïts per durar així en el temps i dificultant el seu oblit.